Ja te'n vas? Sí, ja n'he tingut prou per avui. I tu què fas? Corregeixo exàmens mentre espero la Glòria. Estan molts petits de primer. A quina ment brillant se li va acudir ajuntar als instituts alumnes d'11 anys barrejats amb altres de 18? Entre això, les retallades i que cada 2 per 3 fan una reforma educativa, és per tornar-se boig. Avui he fet fora un alumne de batxillerat, però no ha volgut sortir de classe. M'ha desafiat. Tu què hauries fet? Qui ha estat? Tu què hauries fet? Ara, jo de tu redactaria un informe i al pròxim Consell Escolar s'estudiarà l'expedient disciplinari. I passen setmanes entre una cosa i l'altra. Vine a buscar-me la pròxima vegada. Amb mi no s'hi atreveixen, saben qui mana. Amb tu, Santi, perdona, però no sé si ho tenen massa clar. Jo no vull entrar en una guerra inútil amb aquest alumne. No es tracta de guerres, però no t'has de deixar fer això. Tu ets dels que pensen que els alumnes són els nostres enemics. No, però si tu fas fora a un alumne, ell ha de fer cas i marxar. Tu ets l'autoritat a l'aula. Santi, t'has d'imposar. No tinguis por de caure malament. Ho sé perfectament. Però jo sóc dels que pensa que si un alumne està així és per alguna raó. No té malícia aquest noi. Oh, sisplau, Santi, ara no me'l justifiquis. Hi ha un punt entremig entre un càstig contundent i un no fer res. No, no existeix. Aquesta fase de voler caure bé a tothom l'has de superar. Jo només caic bé als alumnes que estudien, els que s'esforcen, els que treballen, perquè saben que valoro la seva feina. La resta no em suporten. Passen de tot. Fins i tot em diuen el Hitler. Però a aquestes alçades ja tinc clar que part de la meva feina és no caure bé a tothom, perquè si no fos així s'entorejarien. Mira, m'he preguntat centenars de vegades què hi faig aquí. Per un alumne que m'escolta, li adeu que no. Creus que em sento a gust veient les seves cares de passotisme? Creus que no m'afecta no passar-m'ho bé a classe? Però què podem fer? Som els professors els que ens mengem aquesta misèria. Després diuen que som uns privilegiats, que tenim unes vacances de puta mare. Hi ha pares que tenen grups de WhatsApp només per criticar-nos. Però ja m'agradaria a mi veure'ls a l'aula. Cap d'ells no aguantaria ni una hora davant de 30 adolescents. Ja ni me'n recordo d'aquella època en què tothom respectava els professors. Jo sí. Quan jo estudiava hi havia més respecte. També hi havia els alumnes que es passaven amb els professors. Insults, humiliacions. I em vaig jurar que si un dia arribava a ser professor no m'ho deixaria fer això. I mira, avui m'han fet un regalet. Quan vaig començar, jo m'estimava aquesta feina. Però la docència és com la parella. Comences amb molta il·lusió, però després, dia a dia, vas trobant els defectes i potser arriba un moment que ja no t'agrada tant. I una de dues, o et resignes o et separes. I si em separo de la docència, a què em dedico? Deixa-li clar qui mana, aquest alumne. Si no ho fas, la cosa anirà més.